De tots els que avui han anat passant i passaran, sempre hi ha els professionals, els que ja han vingut en altres ocasions, els proveïdors, els patrocinadors, i a més ens ha fet il·lusió, quan vàrem començar a pensar amb la cuina dolça i pastisseria, en trucar i convidar, diria jo, els incondicionals. I és el cas del Julià Castelló. Dic un incondicional perquè ho és com a amic i conegut, i tant. Ho és incondicional del Xuxu, ho és com a pastisser i a més que s'ha preocupat molt de mantenir una tradició que ha fet una mica com a punt de referència. Avui, Julià, abans que arribessis, abans de tot, benvingut, gràcies per ser aquí, gràcies per aquest viatge Girona a Masdenverge. Havia estat mai a Masdenverge? No. Sabem que tens feina, que a Girona li fots molta marxa al Xuxu, però avui parlarem de què és un Xuxu. Molt bé. I d'allà on té el Xuxu. Aquest Correcte. Segell de 1898 diu molt més que un nom. I amb el Pere Arpa, que coneixes bé, i amb altra gent, hem fet una mica de dir, la gent abans, i també ara encara, a vegades viatja amb referència als llocs, el tap de Cadaqués, la coca de Banyoles, el pa de no sé on, i hem dit el Xuxu de Girona. Que bé. Extès, però, i després hem dit, bueno, i després hi ha el Xuxu d'en Castelló, perquè ara ja has anat muntant tot un món a l'entorn del Xuxu que dona diverses possibilitats, que ara ho explicarem, de que els pugui com que exportar, que ja l'has exportat i l'hem fet viure a molts llocs d'Europa i del món, i que es pugui fer també de forma que la gent el tingui sempre a prop, que aquesta és una bona feina teva. Una bona feina, sí. Doncs va, Xuxu, Castelló és un binomi, però ara parlarem què és un Xuxu i què no és un Xuxu. Exacte. Per mi, d'entrada, moltes gràcies, Lluís, per donar-nos aquesta oportunitat. Jo, bàsicament, el que vinc a reivindicar és el que és un Xuxu de Girona. El Xuxu de Girona, si ens fixem una mica en tot el que vosaltres podeu tenir, això és el que seria és un Xuxu de Girona. És de forma cilíndrica, és una forma que ja està, diguéssim, prèviament farcida. Mai un Xuxu de Girona, un autèntic Xuxu de Girona, és injectat. I a més és una pasta, en aquest cas és aquesta pasta que teniu aquí, és una pasta que és única i exclusivament feta per fer Xuxu. El Xuxu. Què passa? Ens trobem que, com a gironins, a vegades ni tota la gamba és gamba de Palamós, ni tota l'avellana és de Reus, ni tota la carn és de Vedella. Correcte. Sí, i aquí ens passa, i una mica, doncs, jo porto una mica aquí una mica el que seria, no sé què veieu això aquí vosaltres, però jo aquí no veig un xuxu, jo veig un croissant. Ensenyem la càmera, exacte. Jo veig un croissant, aquí veig que posa Xuxu de Girona, i el Xuxu de Girona és una altra cosa. Què ha passat? Nosaltres, a casa meva, que des de molts anys hem vengut molts de Xuxus, vam veure que el tema del Xuxu anava caient i es anava perdent. Per què? Perquè les falses còpies, les còpies industrials, es van apoderar del mercat. Aleshores, què va passar? Va passar que ens vam trobar que la gent el rebutjava. Els olis, els farcits, els greixos, les males cremes feien que això la gent deia no, jo no prenc xuxus. I vam veure amb l'obligació, quasi bé, com a gironins i com a hereus del que és el xuxu, de fer un pas endavant. I aquí va ser quan vam començar tota aquesta història, més fa més de 25 anys enrere que jo vaig començar a preparar aquest món del xuxu, i hem arribat on estem ara, amb diferents sabors, amb diferents gustos, amb diferents pesos i amb una projecció que mai de la vida hagués pensat que hagués pogut arribar a tenir i, com a mínim, a ser tan acceptat com la gent ho ha fet. I nosaltres contents de tenir-te aquí, i els que ens agrada el xuxu contents que hagis sabut seguir amb aquest autèntic xuxu, que és el que busques. Exacte. Fixeu-vos, els nostres xuxus parteixen d'un quadrat. Un quadrat que nosaltres ara el que farem molt ràpidament aquí, el que farem serà, doncs, els estirarem aquí. La massa? La massa aquesta estaria... Els ingredients? Els ingredients, pensem que tenim un producte de fa 100 anys enrere. Aquesta pasta de fa 100 anys enrere, amb ara, només ha canviat un sol ingredient. Abans no existien les margarines,
vegetals. I això es feia amb greix de porc i greix de vaca. Evidentment, és, és el que hi havia a les cases, ara, no? Sí, i ara, i ara no, no, no ens aniria bé. Uh-huh. Vam substituir la margarina animal per la margarina vegetal i això és l'únic ingredient que ha canviat. Tot el que més és tot igual. Ara el que fem és estirar això. Uh-huh. Aquí, ara no comptarem, no sé si mai has enumerat, seria una barbaritat, eh? Els xuxos, saps que hi ha gent que enumera els plats, els pastissos, alguna cosa en concret? Però... millor que no. Aniríem molt lluny, no? Jo crec que ens perdríem i poder fins i tot m'esgarrifaria. Ho posem més a prop. Bé, doncs ara partim d'això, fixeu-vos que és una pasta superfina, ho hem estirat d'aquí, no treballem amb, o sigui, així és com manipulem aquesta pasta amb farina, ara treballem amb, amb oli. És una pasta, val? Aleshores, aquí posem la crema. Que la crema és un altre gran secret. La crema és el gran secret. La textura, tant la textura com els ingredients, no? Tot plegat. Una mica recuperant totes les converses que he anat sentint aquí, entre tot el dematí, he sentit l'Herbé, que deia, o parlàvem dels gustos. Nosaltres fem uns gustos molt neutres, o sigui, aquí hi ha llimona, aquí hi ha canyella, però ha de ser tot molt sutil. Que cap, si és un de crema, no ha de ser cap gust més estrany un de l'altre. Veieu, ara aquí el que fem, senzillament, és... el tanquem, aquí com podràs veure, sí, està tancat. Queda tapat, exacte. O sigui, el plegat de costat, en tot cas podem fer, exacte, mira que en farem un de ben a prop. Aquí nosaltres, una cosa que vam fer fa molts anys enrere, tu, Lluís, te'n recordaràs d'aquells xuxos tan enormes. Sí. Nosaltres ja no en fem ni un. Normalment eren el doble, ben bé el doble o més. O el triple. Més, sí, o més dels que ara estàs elaborant. O el triple. Era impossible... Aquest xuxo, nosaltres ara, ens fa 50 grams. Mm. Són 25 grams de pasta i 25 grams de farcit. Mm. Sigui de crema, crema o sigui de lo que sigui. Ara parirem, parlarem de les altres varietats. Vale, veieu, aquí hem fet això, ara podíem seguir estirant, però aquí el que tenim doncs és el xuxo, veieu, aquest seria el xuxo, i ara el que tenim és el producte ja fermentat. Això nosaltres ho posem en una fermentació, en una fermentadora, tornem a estar igual com parlem de temes de farina. Aquí els llevats són molt pocs. Molt important. Té el seu temps, té el seu procés, té la seva calor, té la seva humitat. Nosaltres no necessitem anar de pressa per fer el producte, necessitem el nostre temps. Aleshores, com podeu veure, aquest és el xuxu que nosaltres hem fet ara. Quantes hores de diferència? Hores... No, estem parlant... Quant de temps hi ha de diferència? Mira, això, això, com que aquí ho hem fet així amb el... quasi bé molt directe, hem hagut que posar sobre un lloc perquè s'hagués fermentant, no? I porta un temps. Però a l'obrador, a casa, això en mitja hora, tres quarts, pensant que estem parlant de 25-50 grams de massa, el tenim amb una temperatura i una humitat desitjada. Estaríem parlant d'uns 35-40 minuts, com a molt, perquè no té molta, no estem parlant d'una peça de quilo o una peça d'importància, no? Aleshores, això una vegada el tenim aquí, el que després ja el anem és a fregir. El més important del xuxu també és que aquí, veurem com queda, perquè això és el directe, l'infregim per immersió. Sí. Per immersió. Què vol dir? Que nosaltres aquest xuxu queda totalment... Tenim l'oli ben roent? L'oli el tenim, sí. Jo l'he posat aquí. Semblava que estava... Sí. Aquí podem posar 240. L'hem escalfat allà dins. Podem esperar. Sí, ja va agafant, ja. Tindríem que tindre una mica més, no veieu? Home, ara, fa alguns anys, vas muntar un obrador només de xuxos.
Sí, eh? Nosaltres ara, en aquests moments, vam fer una aposta molt important, que és, a mi em costarà ara poder-ho fer sense... Això tindria que haver-hi una reixa, una plataforma, que el que ens faria seria, de que veieu, que quedés ben submergit. Ben submergit i quan, i quan el que passa que flota, eh? Floten, sí. Clar, si fóssim brunyols així, potser hi a sota, no? Això però... és l'efecte de del llevat. Exacte. Del llevat. Quan tu poses una cosa i cau a sota, i cau molt directament, o és que té un pes massa fort, o és que realment li falta temps de fermentació. Eh? Espera que... Doncs aquí, mentre això ja amb això, nosaltres a les nostres fregidores estem parlant d'un producte que tarda 3 minuts. Ja. I fins i tot, bueno, podria algú menys. És el que dèiem, eh? No està a tope, està a tope, o li podem donar una mica més de temps. Bé, li està costant. Mentrestant, a partir del moment que vas dir vaig a fer gairebé només xuxos, un home inquiet com tu va començar a parlar i pensar, aviam, tenim el de crema clàssic i tradicional, però no s'acaba el món amb el xuxo de crema. No. El de crema és el típic de tota la vida. I després vam començar amb una cosa que agrada a tothom, no? Que en aquest cas doncs és la xocolata. Vam fer doncs un xuxu amb xocolata, que aquest va ser la primera variant que vam fer. Tot seguit vam fer un xuxu de crema de ratafia amb la confraria de ratafia de Santa Coloma. Uns coneguts em van dir, escolta, tenies que fer un xuxu de ratafia. Dic, vinga, va. Vinga. I, efectivament, així ho vam fer. Nosaltres tallem amb llet fresca de l'Empordà, nosaltres tallem amb farina de Girona, treballem amb tots els productes que nosaltres podem tenir sense... Quan parlem de territori, estem parlant del nostre territori. Sí, sí, ja no és quilòmetre zero, és el territori. És l'amic. Sí, i fins i tot d'anar a buscar, cada vegada que anem a buscar un producte nou, nosaltres el que volem és que sigui... que li puguis anar a mirar gairebé la cara i que sàpigues amb qui parles, no? Doncs amb aquest, partint de la base que treballem amb una llet fresca, infusionem amb unes herbes de ratafia en fred durant 12 hores, 18 hores màxim, fem la crema i després quan hem fet la crema, bueno, evidentment abans hem colat les herbes, fem la crema i quan hem fet la crema hi afegim la ratafia rosset, ratafia dels amics Codina, que també li dono un puntet que abans, com deien els flaquers, perquè porti una mica de ratafia, no és alcohòlic, no té aquesta... Ningú marca si fas bufar després de menjar un xuxo de ratafia. No, i penseu una cosa, a la fira de ratafia, que anem al mes de novembre des de fa uns quants anys, la mainada amb la ratafia es nota que són de territori, perquè hi van, són militants. Per tant, tindríem el de xocolata, que, a més, a la Casa Cacau del Germán Roca, aquest hi és. Nosaltres, per Casa Cacau del Germán Roca, fem un producte exclusiu per ells, que seria amb el nostre xuxu de crema, la base de crema, en Jordi Roca, amb un de les seves xocolates característiques que té, me va dir, fes unes proves i ja amb què. I el que hem fet és com una mena de xuxu trufat. Ells l'escalfen, el serveixen calent i la veritat és que és un producte que els està funcionant molt bé i a més és un producte que té un mercat molt interessant. I quan entres en aquell, diguéssim, espai on temàticament és com una espècie de monument al cacau i al xocolata, doncs a partir d'aquí et trobes tot el que en aquest moment es pot anar canviant i afegint. Ho tenim a tope? Jo ho tinc a tope, no sé. Sí, no, està a tope, està a tope. Bueno, com que això és el directe... Sí, ja hem previst amb tothom això. Hem fet el... Amb tothom hem previst una mica, mira, aquí tindrem, veus, els 3-4 passos. Aquí són els 3. Podem explicar el xuxu amb la massa original.
l'enrotllat que hem fet amb la crema, en aquest cas la fermentació que li hem donat, la fregidoria que li estem donant i l'acabat aquest. Aquest acabat, nosaltres ara el que hem fet és també un pas més i hem volgut que el xuxu entrés en el món dels restaurants, de la restauració. I nosaltres venem a moltíssims, moltíssims restaurants de Girona, de Barcelona, fins i tot arreu de Catalunya i, com tu bé saps, algun lloc de fora. I tant. Aquest producte. Què fem? Que el que fa és que el restaurant el fa una mica com un producte seu i l'acaba a la seva manera, que és el que ara també farem, emplatarem algun xuxu que, diguéssim, que en diríem de restaurant. N'he menjat algunes versions i sé que tu també, que van més enllà, eh? Sí, jo he vist coses perquè... que van... que són realment, és per posar-s'hi de genolls i dir, però l'heu dignificat ja a llocs, sí, absolutament... Sí, però li han donat, dignificat és el que has fet tu, sí, però li han donat una volta, una a vegades volta. Atrevida, a vegades arrauxada, sí, a vegades, sí, sí. Diguéssim, de divertimento, molt important, suposo, perquè tu us has estat tastant sense desvirtuar el xuxu. No, o sigui, nosaltres aquí el que hem volgut és preservar que la gent tingui molt clar. O sigui, nosaltres, independentment de fer els xuxos que sí, nosaltres tenim una feina molt important, que és de pedagogia, d'explicar a la gent què és un xuxo i què no és un xuxo. Exacte. És com estàvem parlant amb el tema, doncs, del pa, com estem parlant amb el tema dels gelats, com tot el que estem parlant durant aquestes jornades, no? Vull dir, és un tema de coneixement i de desconeixement. Aleshores, som nosaltres els que hem de portar aquest coneixement i fer-lo extensible a l'altra gent. Ara agafa... Clar, com que treballem... amb aparells... Sí, va agafant... Sí. No li agafa el color. La gent suposo que ja és conscient, sí. No pateixis, eh? Que treballem amb aparells no de... En aquest cas, professionals sí, però que no donen la temperatura, sí, que sí, donaria... Sí. Bueno, el que el podem fer és emplatar sí. i fer diferents això. Opcions d'acabats del xuxu. Bueno, ara tenim el xuxu, que nosaltres el tenim aquí, aquests que ja tenim acabats. Posem aquí. Nosaltres el que hauríem de fer, doncs, senzillament, és aquest xuxu, doncs, arrebossar-lo amb sucre. Aquest xuxu, un cop arrebossat, el podem emplatar. Em faria falta un gelat de l'Àngelo. Sí. Rosa, perdó, el gelat del xuxu. No? Aquí posarem uns xuxus. Xuxu de 50 grams, xuxu petit, xuxu molt mengíbul. Jo crec que el fer aquesta versió dona opció al que ja en té prou perquè és el postre i perquè dius, home, he quedat prou satisfet, en menjo un. El més, no diré golafre, però el més llaminer, que se'n menja dos. Sí. I el que té fondo... El fart de pobres, que, no? Que en tenim tres. Però, a més, em pots menjar tres de diferents. De diferents. Si seguim amb els gustos, nosaltres hem dit el de crema, hem dit el de ratafia, el de crema de ratafia, hem dit el de xocolata, tenim un altre que és de poma. Quan parlem poma, estem parlant només poma. Poma tallada de wets, poma que queda, diguéssim, seria com un tipus de poma tipus alemana. Aquest és no el toquem sense res i aquest està funcionant molt bé. A nivell de restaurants funciona moltíssim. Després tenim un de mica més canalla, més jove, que seria el de cheesecake. Sí. Hem fet un cheesecake amb marmelada de maduixa, de dos colors, de gerds, amb dos colors. Això fa que la gent jove també tingui aquesta ascendència. I ara, de cares a el que és la temporada, ara, aquesta setmana, estem començant a elaborar el de torró de Gramunt. Carai. El torró tou de Gramunt, que aquest el fem des de la temporada d'ara fins
gener, febrer, quan se'ns acaba el torró i quan se'ns acaba una mica la temporada que mengem els torrons. Tu que ets pastisser i has treballat a l'Obrador, fa servir el torrotó de Gramunt, que per la gent que ho desconeix és la Xixona, és la Xixona, sense que sigui de Xixona. Sense que sigui de Xixona. I la poma de Girona. Sí, de poma de Girona, i també nosaltres el que estem fent és per als de Moma, els de la cidreria Moma. Aquí anava. Els estem fent un monoproducte per ells també, que us el recomano, però només el podeu prendre allà, que és un xuxu de tarda tatenc, de poma tatenc, que ells l'acaben allà també en calent i és fantàstic. Nosaltres el que busquem ara és també anar a buscar gent que els agradi el nostre producte, que els hi podem elaborar fins i tot amb exclusiva i que en un moment determinat se'l puguin fer, entre cometes, seu. Sí, sí, clar. A partir del moment que tenim la pasta, la versió que proposes i una mica el format, diguéssim que dins gairebé hi cap tot. Tot. Xuxu salat, no hi hem entrat? Xuxu salat, nosaltres hem fet unes... Ai, que encara descobrirem alguna novetat amb en Julià avui. Hem fet el que avui acaben de fer allà. El que passa que per un tema de producció i un tema d'espai, hem fet un xuxu de sobrassada de Mallorca amb mel. Carai! Sí, les proves estan fetes. Hem fet un xuxu de foie. Les proves estan fetes. I tenim també un xuxu de crema de formatge, que això s'està... Tot això està... Això en fem els petits, que en fem uns altres, que són de 25 grams. Aquests en diguem d'especials càtering. Això ens ha trobat, el món del càtering també ens ha demanat per poder fer aquesta varietat, aquest assortit diferent. Sí, sí. Treballant amb diferents sabors, amb diferents... Molt interessant les variants, la de sobrassada amb mel i les que puguin sorgir, ja has vist aquí avui que tens tots els partners que necessitis, eh? Ho veig. Bueno, aquí ara, doncs, podem mirar de fer fins i tot, aviam si podem la... Aquest que deies de tatenc, molt interessant, i evidentment, de cares a la gent jove, el de cheesecake, que està massa fred, això. Que s'ha posat de moda. Sí, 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 bueno, és un té un públic. De la mateixa manera, doncs, que té un públic, doncs... Vos que l'aguanti? Els de crema o... Sí. Jo no sóc un bon pastisser, però una mica algú puc ajudar, eh? Sí, home, és que aquí està molt fred, però bueno, jo crec que ara també podem fer aquí un... Vull fer un trencadís aquí per un altre... Ara el farem per un altre. Bueno, aquí tindríem el que seria això, podríem fer un plat. Val? Ara agafarem un altre. Això avui anem descobrint moltes coses dels nostres amics i convidats, i ja veieu que també en el món del xuxu no hi ha límits, perquè jo he tirat l'ham amb en Julià amb el xuxu salat i ja s'ha obert una altra porta. Per tant, seguint el fil de primera hora del matí, amb els del croissant, el torró de croissant, saps que hem començat amb un torró de croissant? Sí, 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 ho sé. I hem anat canviant de format, d'estil, de producte, hem entrat en el món dels gelats, diguéssim que les possibilitats són infinites, una altra cosa és que lligui, eh? Bueno, aquí us vull ensenyar una cosa. Aquí, per què està aquest forat? Perquè nosaltres l'hem fèviament farcit. Si l'havéssim injectat, estaria fins a dalt. Però què passa? Nosaltres ens recordem que hem fet aquest producte per un cantó, que la crema toca la pasta, i per l'altre cantó, per l'altre costat, tenim aquest producte que ens ha crescut. Per tant, què vol dir? Que aquesta part que tenim aquí és la part que s'ha inflat. Però repeteixo que estem parlant de proporcions exactament equilibrades de 25 grams amb un cantó i 25 grams per l'altre. Aquí podem fer... Gràcies.
teníem un altre. I ara el que farem, perquè també s'ha posat de moda, i tu que ets, també ho saps, són els xuxos a la brasa. I tant! A la que comença a arribar l'hivern, sobretot. A la que arriba l'hivern... I tenim la llar de foc encesa. Correcte. Aquí, com que no tenim brasa... Una graella... Però tenim un suplet i tenim també un licor. Podem fer diversos. Això, el xuxo a la brasa, el primer lloc que vaig veure va ser en Amics de Costellada, que semblava, en parlant en plata, entre tu i jo, com una gambarrada, no? Però un cop has trobat el gust d'aquest sucre que quedarà en Rossí, que li dona un punt de mercantó, eh? I li has donat la volta al xuxo, ja és una altra versió. Jo sóc partidari sempre d'ensucrar l'abans. Hi ha gent que l'ensucra després, però jo crec que això, el que dius tu, aquesta cosa que fa, aquest crostillant, aquesta cosa fa que quedi com molt més integrat tot. Exacte. I després, allà cadascú, diguem, ho ruixa, de la manera que li sembla. Aquesta és l'altra. Perquè des de conyac, whiskies, roms... El xuxo borratxo... El xuxo borratxo... O flamejat, no? Funciona, eh? Bueno, ara tindríem... Ara aquí podríem fer... Ja ho tenim. Això seria una mica la versió... Ràpida. Ràpida de la brasa. A més, la pasta, sempre que l'he tastat, eh? No canvia gaire de textura. Va agafant un cruixent, que això és el que ens interessa. Canvia una mica de color, que també és molt agraït. I ara que estem, doncs, a terra d'arrossos, no? D'arròs. Doncs el podem ruixar també amb una mica del licor. El licor de... Avui haurem tirat... Si el poguéssim encendre, ja seria la punyeta. Doncs mira, ja el tens encès. Ja el tenim encès. Ja tenim el xuxo. El xuxo amb una mica de... aquesta part sucarrimada. I el licor... Bé, el licor és el que dèiem abans, com a ratafia, eh? És poc alcohòlic, per tant s'apaga de seguida. I no fa mal. No. Bàsicament és perquè tu puguis arribar a presentar... És perquè tu puguis arribar a presentar aquest producte amb una certa... Bueno, variant, divertit, no? Divertit, i que puguis tenir, doncs, el que seria les diferents opcions. Pensa que nosaltres, a nivell també d'altres maneres que hem fet això, nosaltres estem ara, si vols te puc dir una cosa que quasi bé està mig en secret, però que tinc molta ganes d'explicar-la. Tenim, començant pel canal, dels fixes gairebé 2.000, ahir vam arribar a 21.000 inputs, per tant, se n'entrarà la gent que se n'entrarà. Tu saps que a Girona tenim una cosa, a l'Alt Empordà, que se'n diu botifarra dolça. I tant. Vale. Doncs estem treballant amb un xuxo de botifarra dolça. Home, que això no sabies, No, aquí ja hem fet un salt, no qualitatiu, sinó que hem passat del dolç al salat i del salat a retrobar el dolç. Nosaltres el que volem amb tot això és formar part del territori, de la gastronomia, de que tu puguis arribar a fer un xuxo petit, amb una mena, et diré, de montadito, amb una mena d'algú que tu puguis entendre el que és... moltes de les coses que semblava que abans no els podies tocar. Nosaltres som molt respectuosos amb aquest producte. Evidentment, el de crema és el 75% de la venda. És el que la gent busca com a record. És la referència. Però nosaltres estem obligats a anar-hi a buscar aquella cosa, aquell punt, perquè al final tots els que estem en el món dels serveis, en el món del comerç, els que donem servei a la restauració, sempre diuen, què més, noi? Què ens deus, no? I això seria una mica la idea que nosaltres estem pensant constantment en com fer i en com poder servir
en aquesta gent, perquè nosaltres, cosa que no he dit i aprofito, seria perquè nosaltres amb això hem aconseguit un xuxu de cinquena gamma. Quan parlem d'un xuxu de cinquena gamma estem parlant de que treballem amb farina de Girona, que treballem amb llet fresca de l'Empordà, que treballem amb productes totalment de territori, però que nosaltres això ho hem donat a servir congelat i està impecable. La manera és que nosaltres el podem servir en fresc i després, en aquest cas congelat, i el client el troba així. Si jo digués que aquí n'hi ha de frescos i n'hi ha de congelats, si fossis, no sabries dir-me quins són. Molt bé, això és molt interessant perquè també a través de les teves xarxes, no? La gent pot localitzar a l'obrador i a part d'encàrrecs. Tenim una pàgina web, ara tenim una botiga física a Girona que està al barri Vell, al cantó del cul de la Llona, allà hi ha tots els nostres assortits de xuxos, d'una manera, doncs, diguéssim, amb les caixes, amb tot, per poder-ho tenir. I he fet una parada tècnica. I tot el que nosaltres podem aportar de nou, allà es tindrà. Després hi ha altres inputs més gastronòmics, que els estem treballant amb gent del territori per buscar nous productes i noves coses, perquè dintre de la gamma de productes, també Castelló vol fer, és un producte una mica més gastronòmic a nivell de restaurant, de buscar diferents punts, millor dit, productes de territori, bé sigui d'aquí, bé sigui de Tarragona, bé sigui d'on sigui, per poder arribar a fer que el xuxu, amb el seu farcit a dins, tingui una mica de cada cosa, de cada lloc. No, i redescobrir productes, perquè tu parlaves ara de la botifarra dolça, que és molt local, a l'Empordà, a Girona i no gaire més. Clar, si això s'extrapola, algú descobrirà a dins del xuxu la botifarra dolça. Jo només ara, imagina't a tu, una llesca de pa ben bona, amb una mica de... amb una mica una làmina de foie i un xuxu calent de botifarra dolça a sobre i una mica de poma deshidratada a sobre, tens un producte que difícilment avui... No té competència i, a més, gastronòmicament el tens allà. Estan allà, no? Que és una mica on anem a buscar aquesta diferenciació. Sempre serà el de crema, sempre hi haurà els clàssics. Els clàssics no moriran mai. El que passa amb els gelats que ens deia l'Àngelo. Correcte. Sempre hi haurà els cinc tops, que són els que la gent busca. Són els que et fan menys dels altres. Exacte. Sense aquests no vendries. Si tu estàs en una botiga i no vens el de crema, deixes de vendre. Si tens el de crema, compres els altres. Això és així. I aquí al costat de la Llona, on la gent va fer, ara amb la pandèmia s'ha parat, va fer el patòcul de la Llona de Girona, en aquella plaça de Sant Fèlix, on comencen i acaben gairebé tots els circuits de turismes. Turístics. Turístics. Tu tens allà un altre... Ara des de fa poc, un altre punt de venda i un altre lloc on la gent pot degustar. I, bueno, estem treballant també per fer-ho tard o d'hora. Bueno, això sí que ja ho tenim. Ara hem tret, amb la pandèmia, ens va ensenyar coses, com a tots. Hem patit coses, però ens ha ensenyat. I ja vam fer... Hem fet una aposta que ara entrarà en marxa en breu, que és fer unes caixes de 4 unitats amb un producte totalment acabat que tu puguis tenir a casa teva. De la mateixa manera que tu tens uns colants d'embràs a casa teva, que tu puguis tenir uns xuxos amb unes explicacions que tu el descongeles, el fas, com fas allò, el toc final, és això. Sí. I poses el sucre que t'agradi, el sucre, el xocolata, el gelat... La xocolata, els ruixes, la fruita, i tens un producte que a casa teva difícilment el tindries d'una altra manera. I a nivell de restauració, el que els ha permès això és que la merma és zero. I això és molt important. Aquí s'aprofita tot. Això és molt important, perquè nosaltres aquest producte, una vegada l'han descongelat, si el mantenen en nevera, els aguanta 2-3 dies. Molt malament tenen que fer-ho per llançar producte. I els permet tenir estoc i al mateix temps poder servir. La història, entre cometes, del xuxu gironí portada en aquesta excel·lència de mans del Julià Castelló. Com us deia al principi, a part d'un bon amic, un pastisser que va decidir ser una mica el que mantenia una tradició amb un altre format, posant-se al dia, i que a partir d'aquí li hem donat moltes voltes. Evidentment, fem la broma que ja el xuxu s'ho emporten per fer la foto, perquè el gelat
hi ha el xuxu, diguem, arruixat, que és aquest... Això deu sortir d'alguna farra d'aquestes d'amics nostres. Mira, posi jo... una mica de rom, posi una mica... Però és que això, jo he parlat amb gent octogenària, sí, que ja ho feien. Que també. Sí, també. Perquè el foc sempre ja estava present allà. A la brasa, calent, i segurament devia ser, doncs, el conyac del bebi, anís del mono, i alguna, fins i tot alguna aigua del Carme d'alguna àvia. També. Ben, allà. Però sí, no, ja es feia. I això, sobretot, es feia molt més a l'Alt Empordà. Pot ser. L'Alt Empordà he sentit més gent que va començar fent... brases en temes de caceres també, i aquestes coses, que jo és un tot primer vaig saber que la gent feia això, però esteses importants, de 30, 40, 50 xuxos, volta i volta, ruixats, que escolta... sort que a l'hivern no hi ha perill d'incendi d'entrada, però s'ha de preocupar. Julià, moltes gràcies. A tu, ha sigut un plaer, veure tot aquest parament que partim de la base d'una massa. Aquí tenim l'emblemàtic xuxu, que és el que, en certa manera, hem de mantenir i preservar. Hem fet una petita masterclass, si em permeteu, de què és un xuxu i què és un xuxu. Posarem aquí com una imatge més. I, sobretot, més que una targeta de presentació, jo us convidaria a entrar a les xarxes d'en Julià, de Julià Castelló, perquè veieu i viviu, i, sobretot, exacte, us impregneu d'aquest dolç tan atractiu i alhora tan important per mantenir, com dèiem abans, és el que hem dit avui en tot el discurs, Julià, una tradició i un ofici. Si la gent compra el producte que ha de ser, ells decideixen que tu segueixis treballant, investigant, creant, sí, i sobretot donant felicitat i dolçó als consumidors. Sí, i volem. Aquí hem d'anar. Fugir del desconegut, industrial, llunyà, envasat, i, com dic jo, sense pare ni mare, anar a buscar el xuxu de qualitat, el xuxu gironí i el xuxu del Castelló. Doncs, moltes gràcies. Per si a Girona allà estem, qualsevol cosa... I si no aneu vosaltres al xuxu, el xuxu vindrà a vosaltres. Gràcies, Julià. Gràcies, Lluís. I aquesta, ja ho veieu, una altra sessió. El millor del xuxu és, precisament, menjar-lo amb els dits, menjar-lo amb les mans i llapar-se els dits. Sí o no? Sí. El xuxu, tenim moltes versions. Però el millor és que s'acabi de menjar amb els dits i aquella mica de sucre, allò que queda, llepar-ho i, si convé, després, per netejar el paladar, un birranci, una ratafia, o el que vosaltres vulgueu, i sempre benvingut. Una garnatxa de l'Empordà. Una garnatxa de l'Empordà, qualsevol cosa que us vingui de gust. Nosaltres, de moment, ja us hem fet saber avui i aquí que gràcies al Julià tenim a l'abast el xuxu gironí immortal com Girona i, a més, amb totes les versions que vosaltres, de moment, podeu imaginar i alguna més. Seguim en directe des de Molí de Rosquilles, des de Mas d'en Verge, amb aquest gas per ebre tan dolç i saborós.